La persona que pateix Alzheimer perd realment la memòria? Els malalts d'Alzheimer perden la memòria? Sí que la perden, òbviament. Si coneixeu algú al vostre entorn que té aquesta desafortunada malaltia, podeu comprovar com realment sembla que vagi desapareixent tot allò que va passar en la seva vida. Són incapaços de mantenir en record allò que els passa, justament fins i tot allò que ha passat fa uns minuts. Tot i així, això no vol dir que perdin la memòria. El que estem veient és que ells el que tenen problemes és en mantenir records que acaben d'ocórrer en la seva vida. És a dir, els és més difícil, en certa manera, en recordar-se'n del que van fer ahir que no pas del que van fer fa 2 mesos, o 3 mesos, o uns anys fins i tot. Que passi això, en certa manera, ens explica una mica també un progrés en si mateix de la malaltia. I això són coses que coneixem, els que ens dediquem a estudiar aquests fenòmens. Bàsicament, el que ens expressa és que quan la malaltia apareix i impacta sobre una sèrie d'estructures concretes del cervell, la memòria que perdem és aquella en la que aquestes estructures són més rellevants, com pot ser l'hipocamp. El que ens diu també és que aquestes memòries primer resideixen en aquestes estructures i quan aquestes estructures es danyen, les memòries desapareixen. El que ens diu també, però, és que hi ha altres records que no sembla que siguin dependents d'aquestes estructures, com, per exemple, recordar a quina escola vas anar de petit, o qui és la teva parella, o qui és el teu marit, o la teva muller, o qui són els teus fills. Aquestes memòries són les que costen més de desaparèixer, són les que veiem que perden quan ja estan en estadis molt avançats de la malaltia. Per això a vegades ens sorprèn quan estem amb ells que no se'n recordin que els vas visitar el dia anterior, però en canvi se'n recordin d'algun aconteixement de com anaven a l'escola.